La manera de trobar el que jo vull és despedir-me de la feina. Jo vaig decidir abandonar la feina únic i exclusivament perquè un dia vaig arribar a casa i en lloc d'abraçar-se a mi es va voler abraçar la canguru. I aquell dia vaig dir, no em reconeix com a mare. Hem ficat el que no tenim i més per aquest somni, no? La diferència és que ja no és una feina, és la teva vida. Els números estan sortint perquè jo no tinc sou i la meva dona no té sou. El difícil és el dia que t'aixeques, el dia que no pots pagar les factures, el dia que... Això és lo difícil. M'he demostrat a mi mateix que puc aixecar un negoci i portar-ho. Porto, doncs, 32 anys cuinant. M'estava cremant perquè portava molts anys de cap de cuina i després de 15-20 anys vaig pensar, home, si a mi el que m'agrada és cuinar. És molt complicat transmetre la sensibilitat que tu puguis tindre per cuinar o per fer les coses. I a mi és el que em cremava. Llavors vaig dir, la manera de trobar el que jo vull és despedir-me de la feina. Jo de professió soc publicista. Vaig tenir un fill i a un moment donat, quan jo em vaig reincorporar a la baixa maternal del meu primer fill, vaig passar a ser directora de l'agència de publicitat. I aquell primer any de vida del meu fill jo pràcticament me'l vaig perdre. Jo vaig decidir abandonar la feina únic i exclusivament perquè un dia vaig arribar a casa i en lloc d'abraçar-se a mi es va voler abraçar la canguru. I aquell dia vaig dir, no em reconeix, si no em reconeix com a mare. I això és el que em va fer una mica dir, bueno, això no és el que vull, no és la vida que vull i no és el que vull per ell. I jo en aquell moment em vaig poder permetre convèncer tot el meu entorn de que jo volia parar, de que jo tenia un futur prometedor però que m'era igual. Jo anhelava tindre el meu negoci, però no per fer diners, realment, sinó per dir, si jo treballo 14 hores pels demés, doncs si tinc que treballar 18 per mi, suposo que també funcionarà, no? Bé, jo quan vaig decidir plegar de la feina per buscar el que jo volia, tenia molt clar que les meves filles no les podia treure del seu entorn quan siguessin preadolescents. Llavors jo tenia que espavilar-me a fer el meu somni abans que tinguessin 12 anys. Amb aquests plantejaments, el més bàsic era el col·legi per les filles. Em van dir, escolta, hi ha un lloc a Viladrau, què és el que tu vols? Vés a veure el que és un bombonet, què és el que tu volies. Vam vindre la Belén i jo, la meva dona, i vaig dir, ostres, si és això, és aquest, el lloc és aquest. Mentalment, el primer que vam fer va ser un escandall de dir, amb el lloguer que ens costa, amb les persones que podem arribar a fer, podrem tirar això cap endavant. Un escandall és una operació que serveix per saber quant costa un producte en concret. Imaginem que fem pastissos per vendre'ls en una fira. N'elaborem 4, però volem fixar un preu per cadascun d'ells. En aquest cas, haurem de comptar què porta cada pastís. Un pa de pessic, una mica de nata, una cirereta i una espelma. Ara ja li podem posar un preu. L'escandall també és molt útil per saber, per exemple, quin és el preu de cada plat que es serveix en un restaurant, o per saber què ens costa fer un servei, com per exemple, muntar un ordinador. Però un escandall també ens pot ajudar molt per controlar les despeses de casa. Sabem que en tenim de fixes, com la hipoteca, el lloguer, el crèdit del cotxe o l'assegurança. Però també tenim algunes despeses variables, com el dinar o el sopar. Si prenem com a exemple tots els ingredients d'un àpat i comptem quin cost tenen cadascun d'ells, podrem saber exactament què costa el dinar o el sopar que fem cada dia a casa. D'aquesta manera, podrem controlar a la perfecció totes les despeses que tindrem a final de mes, tant les fixes com les variables. Per tant, els diners que ens sobrin els podrem invertir en d'altres coses.
La idea de muntar el meu negoci, que és la Mama Vaca, va néixer una mica de la necessitat de trobar-me jo com a mare i no trobar on algú em pogués acompanyar. Tothom que tingués fills hauria de passar per la Mama Vaca per intentar com a mínim veure aquesta altra visió de la maternitat. El que t'omple de la Mama Vaca és com acompanyar la gent en uns mesos que és superfràgil, que el bebè és fràgil però la mare més i el marit també perquè no sap on col·locar-se. Tot això que és un moment superpuntual, que dura uns mesos, allà ho vivim cada dia. I això és superapassionant. I moltes vegades ens passa que algú ve a comprar una crema i acaba plorant perquè li ha passat no sé què amb el seu nen. I llavors això és la Mama Vaca. Econòmicament, la inversió del projecte vam intentar tirar de totes les ajudes que podíem tenir, de capitalitzar l'atur, vam aportar estalvis familiars que teníem i, mica en mica l'hem anat capejant. Quan algú es queda sense feina sense que ho vulgui, té dret a rebre la prestació d'atur. Això vol dir que l'administració li retornarà part del que ha cotitzat mentre ha estat treballant. L'atur es pot demanar de diferents maneres. Una d'elles, la més coneguda, consta a cobrar uns diners cada mes fins que la persona troba una altra feina. Però aquesta no és l'única opció. Si algú queda acomiadat i té la intenció de treballar pel seu compte, pot demanar que li retornin d'una sola tacada tot l'atur acumulat. Això és el que es coneix com a capitalitzar l'atur. Per demanar-ho, la persona ha de demostrar que té un projecte de negoci, ja sigui com a treballador autònom o per muntar una empresa. Posem per cas. Un mecànic treballa en un taller de reparació de cotxes i un bon dia queda acomiadat. Si en comptes de buscar un altre taller per treballar-hi decideix arreglar cotxes tot sol, pot demanar capitalitzar l'atur. En aquest cas, el seu projecte de negoci és ell mateix, els seus coneixements, la seva experiència, les seves eines, etc. I si en comptes de treballar tot sol decideix muntar el seu propi taller, també pot capitalitzar l'atur. En aquest cas, per comprar tot el que calgui per fer realitat el seu projecte. Com definiries la teva cuina? I vaig dir, crec que és cuina emotiva. Quina és la clau de la cuina? Doncs el xup-xup, cuina i paciència. Avantatge de ser jefe. Poso els noms que jo vull, els canelons com Déu mana, el que jo en demanaria, la infusió de la meva àvia. Bueno, és així, no? Tot són reptes d'intentar que la persona que estigui a casa estigui bé. Si li ha de gust el que li dic, ni de gust jo li faré. Però jo no ho faig per captar clients. Jo sóc així. Jo no tinc un no. Si jo li puc fer, li faig. Fer el que m'agradaria que em fessin a mi. I és veritat que això és la diferència, no? Però com per mi no és un esforç, no ho valoro. De fet, tenim un client molt bo. Ell abans d'entrar al restaurant es passa pel poble i sempre pregunta on puc anar a menjar. Abans ve i diu, Salvador, encara continues tenint bon cartell, perquè parlen bé de tu i em diuen que vinguin a menjar aquí. Les meves filles, per sort, tenien assumit de que tocava aquest moment de canvi i que tenien que provar-ho. Durant 6 mesos, cada dia, quan entrava a la cuina pensava, menys mal que estan bé, perquè si no arriben a estar bé i comencen a dir papà vull anar-me, no sé què hagueren fet. Ha hagut moments que hagués tirat la tovallola. El que passa és que jo crec que si una persona és treballadora i ho veuen, vull dir, al final estàs ben considerat. La meva compatibilitat de tenir el negoci amb la maternitat, clar, no puc dir que jo ara treballi menys hores. Seria fals. La diferència és que ja no és una feina, és la teva vida. Però, per altra banda, el fet de que es fusioni tant amb la teva vida fa que, igual que tot el dia estàs treballant, tot el dia pots fer de mare. Jo probablement treballo més hores, però ells no en tenen cap consciència. De fet, ells tenen consciència que la mare no treballa, que és una cosa curiosa, però que penso que és bo. Cada matí els llevo, cada matí els dono l'esmorzar, cada matí els porto a escola. El meu marit
El primer any de vida del meu fill gran, de fet, el va assumir com a mare, pràcticament. O sigui, i ell en aquests moments, a nivell de família, ho tenim com bastant repartit. Però ell està aquí, clar que sí, és un gran pare i està al seu costat amb tot el que calgui, potser amb menys hores efectives, però no amb menys intensitat. A nivell d'economia familiar, el catacrac gran no va ser tant la inversió, sinó que en la llista de despeses el teu sou no hi entra. Però això jo crec que és un tema de pacte familiar. Si la gent creu en tu creus en tu i no et sents culpable pel fet de no tenir un sou a pesar de treballar 60 hores al dia, si això ho portes bé, que no és fàcil, les coses surten bé. Estem patint una mica, perquè a veure, la crisi es nota per tothom. Els números estan sortint perquè jo no tinc sou i la meva dona no té sou. Estem reajustant una mica, perquè és lògic. Hi ha un moment que tenen que començar a sortir els números, no? És una empresa, no? No es pot ser la millor mare cada dia, ni es pot ser la millor treballadora cada dia, ni la millor dona, ni... Aguantar aquest ritme és molt difícil i com més coses fas, més coses ets capaç de fer. Precisament la setmana que ve tanquem 15 dies. Després de 3 anys que no hem fet cap dia de festa ni cap dia de vacances. Però per higiene mental, doncs, a la família ho necessitem. I, hòstia, volem tindre un marit i un pare. No, hòstia, em feu pensar, saps? Em feu pensar perquè possiblement és el passador. Sempre explico que un està més sensible quan més cansat està, no? I és així. Hòstia, és que saps què passa? Que no tinc temps de pensar moltes vegades. Vas fent, i dius, hòstia, ojo, que tens una dona que porta 23 anys al costat teu, que ha lluitat molt, que està lluitant molt, no? I que tens les nenes que són de puta mare i que... Si ser emprenedor és relativament fàcil. El difícil no és començar i tenir la il·lusió de començar el projecte. El difícil és el dia que t'aixeques, el dia que no pots pagar les factures, el dia que dius amb lo bé que vivia jo amb una nòmina i amb un horari. Això és lo difícil. O sigui, a mi el que em convenç de seguir amb la mama vaca és la mama vaca. El que em fa seguir endavant i creure en el projecte és la pròpia gent que la disfruta. Jo ara crec que m'he demostrat a mi mateix que puc aixecar un negoci i portar-ho. El meu somni és el que estic fent ara. Passa que està sent més dur del que podies imaginar, no? Jo que la gent surti contenta, que els agradi el que jo faig, jo per mi ja... El meu somni està complet amb això. No tindrà que pensar en els diners, seria l'hòstia. Jo m'imagino satisfeta. Jo el que em vull imaginar gran és satisfeta de dir, hosti, que bé ho hem fet. Amb això ja em conformo. Quin és el teu somni? Dic, hòstia, cuinar i ser feliç.